I per fi, sí, pugem la música, pugem el so, pugem-ho tot, perquè... Mare meva, com estem avui! Cridaré per dir-ho, i és que, només amb 14 anys, és l'actriu més jove que rep la Concha de Plata millor interpretació, no només això, sinó que el 22 de gener d'aquest 2023 es va convertir en la guanyadora del Premi Gaudí a la millor interpretació revelació per la maternal. Tenim amb nosaltres, Berta Roca, ho diem alhora, a la Carla Quile! Què tal, Carla? Com estàs? Molt bé. Ai, mare meva, nervis, no? És un dia més en el teu dia a dia o com estàs? Bueno, un dia més, però una mica de nervis. Sí, no? Sí. Tenies ganes de venir al Love? Nosaltres estàvem platòriques per tenir-te aquí. Sí, moltes ganes, perquè com l'altra vegada no vam poder estar, sí. Era com que, ostres, que ara on aniré? Sí. Bueno, però és millor perquè en aquell moment encara no havies guanyat els Gaudí. Ja. Vull dir, ara... Per nosaltres també ha sigut fort, perquè teníem l'entrevista guardada. Clar. I quan l'hem rellegit hem dit, clar, ara hem d'afegir tot el del Gaudí, que al final crec que és com molt fort i és el més guai que t'ha passat. Sí. No sé, estem molt emocionades. Per cert, felices vigílies, perquè cal dir que demà és l'aniversari de la Carla, fa 15 anys. Demà fa 15 anys la Carla Quiles, o sigui, només avui podíem dir amb només 14 anys, eh? Sí. Perquè ja demà no ho haguéssim pogut dir, això. Carla, nosaltres estem molt contentes, estem orgulloses de tu, estem felices per tots els teus èxits, sempre en el teu equip, ja t'ho diem a partir d'ara, que t'hem conegut i tot. Volem que mirem juntes el tràiler de la maternal i comencem a partir d'aquí, et sembla? Sí. Vinga, let's go! Fui a la orilla del río y vi que estábamos sola. Vi que te habías dormido. És que ja se't posa els pèls de punta, amb aquesta cançó. La tallem. A veure... Uau. Bueno, aquest és el tràiler de la maternal. Bàsicament, doncs, ens explica la història de la Carla, no? Que és una noia, precisament, de 14 anys, que viu en un barri molt humil i cada cop es queda embarassada, se n'adona una treballadora social i ingressa a la maternal, no? Que és aquest centre de mares joves. Sí. Clar, tu com vas reaccionar? Primer ja parlarem de com et van agafar, perquè crec que és com el més casual del món, però tu com vas reaccionar quan et van oferir aquest projecte que parlava d'aquesta història? A veure, jo m'ho vaig prendre amb molta normalitat. El que passa és que jo del tema no en sabia. Clar. Perquè jo, en el meu entorn, en la família, amics, institut, no hi havia cap d'aquests casos. Llavors em van tenir que informar. I doncs amb l'ajuda de la Pilar Palomero, Irene Roque, directora de càsting, i la meva mare, doncs em van ajudar. Però ho vaig prendre molt normal. No ho vaig veure com una cosa que es tingués que fer un grigall, no? Perquè s'assabentés la gent. Molt és bé. Que en realitat és molt més normal del que es parla. Jo crec que segueix sent un tema molt tabú i això passa al final. Hi ha moltes mares joves que es queden embarassades amb 14-15 anys. De fet, a la pel·li vas conèixer moltes mares joves, oi? Sí, en concret en vaig conèixer quatre perquè la Raki, que fa de Clàudia, o sigui, es diu Clàudia, però fa de Raki a la maternal, que és la meva companya d'habitació. Sí. Ella és actriu, no és mare, però la resta són mares adolescents que han patit per això i les seves històries són les reals. El que passa és que la que conta la Raki en aquest cas és una història basada en fets reals, o sigui, hi ha una noia que ha patit per aquesta història, però ella no ho ha sigut. El que passa és que van haver-hi problemes perquè la nena al final estigués amb nosaltres perquè encara era massa petita i llavors la van ficar a ella. Molt bé, però està molt guai fer-se ressò d'històries reals i sobretot posar-ho de manifest, no? Que a vegades tot ho veiem amb tant de tabú, tot ho agafem tant amb pinces, que és en plan, espavileu i obriu els ulls, tio. O sigui, això és la fucking vida real. Si una persona amb 14 anys pot interpretar el que passa realment a la vida i si una persona amb 14 anys està podent entendre tot el que passa realment i succeeix i pel que estan... passant totes aquestes dones, perquè tu no ho entens des de casa teva, no? Al final és una cosa a entendre i a parlar i sobretot a exposar, com aquesta pel·lícula fa. Això ens porta a parlar, Carla, de com et van agafar tu per aquest paper. O sigui, per què tu i per què no una altra persona? Què van veure amb tu? A veure, hi ha molta gent que, doncs no s'ho van arribar a creure, no? Però quan tu dius que t'han agafat per redes socials, per Instagram, Sol Miranda, és com que la gent diu, això és impossible, no? Doncs en el meu cas va ser així i em van obrir per missatges i em van dir, doncs, bueno, em va obrir la directora de càsting, Irene Roque,
des del seu Instagram i ens va dir doncs, que em volíem fer una prova perquè em veien com amb capacitats de ser la protagonista de la pel·lícula de Pilar Palomero i que ja et quedes flipant, no? Perquè jo segueixo els Goya des de més petita amb el meu pare i clar, doncs jo ja sabia i havia vist les nenes, o sigui, les nines. Llavors va ser com que em va rotar el cap i vaig dir, això és impossible. Vaig anar corrents a ma mare, li vaig dir, però bueno, és que no, o sigui, mira el que m'estan dient, no m'ho puc creure. I em deia, no, que això no és veritat, el meu germà el mateix, no, això no és veritat, com t'agafaran a tu per fer una pel·lícula. I al final, doncs, vam trucar. Clar, perquè el context és que tu abans no havies fet cap pel·lícula, ni cap sèrie, ni cap res, o sigui, realment et van agafar pels teus vídeos de dansa. Però espera, tampoc t'havies plantejat mai ser actriu, o sí? Mai. A partir d'aquell moment comença tot i comença a canviar la teva vida per complet, no? Clar. És molt gros. I la prova, o sigui, vull dir, les paraules, tu truques i tot plegat i llavors et fan una prova, en què consisteix aquesta prova? Doncs prèviament t'envien un email amb qualsevol guió de la pel·lícula o no pot ser de la pel·lícula, s'ho inventen. Sí. Okay. O sigui, és que pot o no pot aparèixer al final el resultat. Llavors, allò tu aprens, no? És com, però són curtetes perquè el que... Com, o sigui, la manera que té de treballar ja Irene Roque i Pilar Palomero és d'una manera molt lliure. És a dir, que tu t'aprens un guió, el que passa és que després aquest guió no és aquest guió i és un altre, o d'un guió et poden treure 20 escenes diferents, o sigui, amb diferents emocions, diferents estats d'ànims o de manera de fer les coses. És molt guai. Hosti, que fort, eh? I llavors, res, et fan la prova tu i ja passes tu i ja està. I ja ho tindríem fet, no? Quasi? Sí, després d'aquesta prova doncs en vam fer més, ja va estar present la Pilar Palomero. Okay. I després ja vam fer doncs, proves per esbrinar doncs, bueno, qui podia ser el meu millor amic i qui podia fer el paper de ma mare. Que fort. Que fort i que guai. I tu, gravant la peli, en algun moment vas tenir la sensació de dir aquesta peli serà gran? En plan, vas ser conscient que estaves fent un projecte tan gros i que arribaria a tantes nominacions? O pensaves que era simplement... O sigui, o no tenies expectatives, m'entens? Sí, jo crec que en algun moment sí que he pensat que podia tenir expectatives, perquè jo crec que és un tema que a la gent, a l'escoltar-lo, li interessaria. Clar. Yeah. I diria com que com hem pogut fer això, no?, perquè arribi tan lluny. O sigui, jo després de la trajectòria de Pilar Palomero, jo és que ficava la mà al foc en què aquesta pel·lícula sortiria molt, molt, molt lluny, però ja quan vaig veure tot el tema que hi havia darrere, totes les noies que van venir, vaig flipar i vaig dir això. Bueno, jo esperava que arribés molt lluny i ho ha fet, així que molt contenta. Saps amb el que flipem nosaltres? Que una nena de 14 anys pugui tenir la retòrica i oratòria que tu tens. O sigui, tu t'has fet proves d'IQ? D'intel·ligència no. I coses d'aquestes? Jamás, eh? O sigui, mai. Algun dia ho hauríem de fer, és que t'ho dic en sèrio, eh? Algun dia, perquè m'interessa sobretot també això que deies tu, no? De que aquesta és una història doncs, que si li expliquessis a algú, s'interessaria per ella. M'interessa a mi i a nosaltres saber, tu quan arribes a classe amb la gent de la teva edat i li comences a explicar de què va la pel·lícula que tu estàs fent, Com s'ho prenen? I quin és el discurs que et donen de retorn? Doncs mira, jo prèviament... bueno, encara no s'havia estrenat la pel·lícula. Llavors, clar, a la gent li deies he fet una pel·lícula i tampoc s'ho creien. Era com que jo fins que no et vegi no et creuré. O sigui, els teus amics del col·le fins que no et vegi no et crec, eh? Clar, o sigui, però clar, jo vaig faltar a l'institut 3 mesos. Clar. El que passa és que, clar, jo tenia... com dir-te, una connexió amb els professors, anava fent treballs i seguia estudiant. Clar. El que passa és que no assistia, perquè no podia ser, perquè rodava 8 hores al dia. Clar, o sigui, clar. I clar, com apareixo a totes les escenes, era molt difícil. I doncs, bueno, em proposen de fer una presentació, no? I explica tu el tema del que va a la pel·lícula, com l'heu rodat, i en aquell moment estàvem estudiant a castellà totes aquests... tecnicismes doncs, del cinema, no? Com podia ser les paraules tècniques de claqueta o del mateix set, no? De rodatge. Sí, un rodatge, i, clar, sí. Tu ho exponies i al final doncs, vaig optar jo i li vaig proposar de fer una explicació breu del que anava i em vaig veure reaccions de tot tipus. Aviam, explica'ns com la gent de 14 anys reacciona a la maternal, la gent de la teva classe. Sobretot ho notes a les cares.
Valeria. Perquè els impacta moltíssim. I després és normal que et vulguin fer preguntes, no? Però al veure una imatge de la teva amiga que ha estat amb tu, bueno, en aquest cas 2 anys, a l'ESO, i de sobte la veus amb una panxa d'embarassada, és molt impactant. Clar. I els va costar d'entendre. Però jo crec que al final, bueno, ara mateix tots han anat a veure la maternal i ara... Clar. Això ha servit perquè obrin els ulls i canvien totalment de perspectiva i que els pensaments que tenien abans i els comentaris, doncs ara els canvin totalment, o sigui, és un canvi de vista. I podem parlar d'això, o sigui, sí, en concret? Exacte. O sigui, quins eren els comentaris previs i quins són els posteriors? Vale, doncs, per exemple, resumint-ho. Sí. Un comentari, doncs, estava un dia al pati i doncs arriba un noi de quart de l'ESO, però que havia repetit. I clar, si, dius, tu ets l'actriu, no? I dic, bueno, sí. Perquè clar, jo tampoc em considero actriu. Ara ja ho puc dir, no? Però sí, clar, abans òbviament. Era com que, no sé. I clar, doncs uns companys que no eren ni de la meva classe li van dir, sí, i fa de puta. Oh, hòstia! És real, això, eh? És real, això. No estic per mentir amb aquestes coses. I com reacciones tu a un comentari tan despectiu en el pati de l'escola? Com aquest? Vaig agafar i em vaig anar. Però vas avisar algú? Vas avisar les teves professores? Vas parlar després o vas pensar-ho a casa? No, després vaig pensar i dic, és que no puc arribar a creure com la gent pot... com treure tots aquests comentaris sense veure la història que porten darrere, sense veure el que ha passat prèviament. O sigui, quan no saps d'un tema, jo crec que és millor no opinar. 100%. I doncs, bueno, després, quan li expliques i dius... Bueno, doncs ara ja ho veu d'una manera molt més lliure i doncs ha obert els ulls. Aquesta persona ara què diu? Ah, no, ara diu que li encanta la pel·lícula. Ara sí, no? Ara sí. Bueno, dóna'm la mà, Carla, la mà també, Berta. Això és per tu i per totes les mares joves del país i del planeta. I un fort aplaudiment, hòstia, que el que s'ha d'aguantar amb 14 anys és molt, quan són coses i temes com aquests. Bueno, parlem ara de coses guais, no? Com ara els Premis Gaudí, evidentment, que es van celebrar, em sembla, el dia 22, si no m'equivoco. Anem a veure el discurs que vas fer tu, que jo estava allà i em va semblar superemocionant. Anem a mirar-lo. Això és una altra via més a poder seguir com a actriu. Seguidament, Àngela, la meva segona mare. T'estimo moltíssim. Gràcies, perquè avui m'has fet la nena més feliç del món. Dedicant-me al discurs, tenint-me en compte, i jo t'ho tindré tota la vida. I des d'aquí cridar a totes les meves nenes que ho han sigut tot per mi, les meves referents, el meu punt de llum en aquest rodatge. I això és un altre crit per a aquelles mares adolescents que ho han patit tant. I jo avui puc donar el punt de veu per fer visualitzar aquests casos. Que me toca darte las gracias, Pilar, por la confianza plena que pusiste en mí en el principio del rodaje, porque yo soñaba y pensaba que hoy podría estar aquí con vosotros, con mi padre y con mi hermano. Que hoy... Qué macos, que yo también amo. Me emocionaba a casa cuando veía. Que los tengo a las 24 horas del día, los 7 días de la semana y los 365 días del año a mi mano y desde que nací. Que os quiero y os admiro muchísimo y que esto también va por vosotros. Yeah. Mare meva. Mare meva. A més a més, quan el teu pare et diu te amo, s'aixeca, o sigui... És que va ser com superemocionant estar allà perquè, o sigui, se'm va posar la pell de gallina i... Jo tinc una pregunta que sempre m'ho penso. Digues la veritat, Carla Quílez. Vosaltres, els actors i actrius, us prepareu un mini discurs a casa? O sigui, us ho prepareu o en realitat ho improviseu tot? En el meu cas... Sí? Prefereixo no improvisar-ho. O sigui, ho improviso. És a dir, jo surto allà i ho dic total. El que passa és que abans, òbviament, doncs, tens en compte a la gent que tens que tenir, clar. Però jo mai m'he fet ni un guió ni res preparat, perquè és com que a la pel·lícula també ho fèiem d'aquesta manera. Si tu vas amb un guió preparat, és possiblement que facis totalment un paper que no sigui el teu.
Estàs interpretant algú. Sí. Llavors és com que... Bueno, també després, si no et donen el premi, és com... A qui li dius el discurs, ara? Total. És com que no sé... Bueno, gràcies a l'acadèmia! Clar, el típic que diu la gent... Uah, que fort. Jo suposo que us deveu fer com els típics punts. He donat les gràcies al meu pare, a la meva mare, no? I llavors, perquè no se t'oblidi ningú. És que clar, com ha de ser si no? Jo crec que tots es fan com la idea, no? És que jo, si em passés, jo m'imagino en el cotxe pensant, diria això, diria literal, això. Literal, el taxi, és el millor. El taxi i moments de dutxa, jo crec. Taxi, moments de dutxa. En plan, pa, sense poder parar d'avançar, te'n vas a dormir a la nit i a vegades també run. És molt maco això que tenim aquí, més que res també, perquè veiem emocionadíssima també a la mare de la Carla Aquiles. Fort aplaudiment per ella també, que és el seu àngel, la seva mà dreta i la persona que l'està ajudant a tot. Igual que aquesta família, que és molt important tenir una família així al costat. Parlàvem de preguntes de veritat. Volem una pregunta de veritat abans de marxar a música i després continuem amb l'entrevista, però abans, alguna vegada havies pensat en deixar-ho tot d'una marxa enrere i no seguir amb el teu paper com a actriu? No. Vale. No, perquè és una cosa complicada. Perquè, bueno, tots els rodatges sempre, doncs, la gent mira per fer el seu treball i no mira per la resta. En el nostre cas i en el nostre rodatge hem tingut la gran sort que hem sigut una família. Perquè, o sigui, la gent que s'ho diu, és impossible, no? És molt difícil arribar a això. Però el que vam fer nosaltres, bueno, va ser una mica complicat per la productora, però primer vam anar a Aragó, després a Barcelona, després vam tornar a Aragó. O sigui, ens que ho vam rodar tot més cronològicament, perquè com tots eren principiants, bueno, la majoria, era com més fàcil a l'hora de rodar. Sí, total. Clar. I llavors, a l'hora d'arribar allà, ens instal·lem tots en un mateix hotel que era sol per nosaltres, hi havia com 4 persones més, però tot era el rodatge. Wow. I clar, ja les nits eren... O sigui, et coneixies amb tothom, feies la gran xerrada, o sigui, era molt divertit i allà vam crear una gran família. Que maco. Fort aplaudiment, amb això ens quedem. Loft, amb Xènia Casado i Berta Roca. Doncs vinga, seguim aquí, això és el Loft. Estem fent una entrevista extraordinària a Carla Aquiles. Clar que sí, clar que sí. Jo volia parlar d'un vídeo que a mi em va fer molta gràcia, que és que el dia després de guanyar el Premi Gaudí, vas penjar un vídeo amb el premi i tu fent una coreografia. Així que mirem-lo i parlem-ne. Let's go! Lo que está rico no se tapa, pero si le das like otra gata, como es, quiero ver perdiéndote ese baby, que le peleen y sube junto a party. La que sí, la que sí. És que jo crec que aquest ball justament és molt representatiu del que t'està passant, perquè ho dèiem abans off antena, que mentre tu t'està passant tot això, que estàs anant a catifes vermelles, estàs guanyant premis i tot, el més important segueix igual. O sigui, tu segueixes anant al col·le, tu segueixes tenint els teus amics de tota la vida i tu segueixes anant a ball, que és com va començar tot. Llavors, què significa per tu la dansa? És com un equilibri la teva vida? Buah, és que és molt, molt heavy, perquè té moltíssima importància per mi. Perquè com estic fent tantes coses al dia, és com el meu moment de desconnexió, de fer el que m'agrada. O sigui, estar amb els meus amics, perquè jo també tinc amics que no els veig sempre, perquè com són, o sigui, l'acadèmia està a Badalona, i jo com visc a Barcelona, a Guinardó, doncs és... O sigui, és com que no els veig. I també, doncs, m'agrada veure'ls. També quan vaig allà, doncs la gent també em diu hola, que guai, felicitats. O sigui, és el meu moment de desconnexió, i com porto des dels 6 anys, és indispensable. Clar. És que és normal, al final és casa teva, saps? Són els teus amics del ball. Jo, per exemple, és que no sé si et passarà, però seguríssimament sí, els primers projectes de vida i els primers projectes d'esport són els que acaben marcant les teves millors amistats. Almenys a mi? Sí. M'ha passat. Volíem parlar també de que actuar, Carla, tu dius que és un joc per tu. Què vol dir això? O sigui, et va sorprendre tu mateixa quan vas començar a actuar? O sigui, encara segueixes jugant? O ara mateix ja s'ha convertit en algú professionalitzat? Ha canviat això? A veure, jo crec que el termini per mi d'actuar segueix sent jugar, perquè vas allà un dia, doncs et proposes una situació, però allà vas a jugar, doncs, amb més cosetes, no? Com, per exemple, els estats d'ànim, totes les accions que tens que fer, o sigui, jo m'ho prenc més com un joc, perquè si... Jo crec que si la gent s'ho prenés de veritat,
Sí, a veure, tu has d'aprendre la veritat. Sí, això, sí, això sí, no obvi. Ho dubto. Però si la gent ho enfoqués en que buah, és un treball, estic aquí per fer això, jo crec que és que a mi m'estressa només de pensar-ho. Sento el mateix. Sí, sí. Sento el mateix. Llavors, tu, per exemple, aquesta pregunta li van fer a Dana Paola. De fet, Juan Pazurita li va fer a Dana Paola, ¿vale? Li va fer una pregunta que era... Tu quan vas descobrir X cosa, que és la pregunta que jo te la faré ara a tu amb lo teu, ¿vale? Ara veuràs. Vale. Com et definiries, llavors? Com una ballarina que actua o com una actriu que, a més, balla? Uf. Ja, yeah, ja, yeah, I know, per això. És que és molt complicat, eh? Perquè, clar, o sigui, si tu vols dedicar la teva vida a ser actriu... Sí. Soc actriu i ballarina. Vale. Però tinc les dues coses en compte. O sigui, no soc una actriu que balla, ni una ballarina que actua, sinó soc una actriu i ballarina. I punt. Tu ets tot el que tu vulguis ser, clar que sí. És. I punt. Que no, em sembla no. Brutal. Bueno, també t'hem parlat moltíssim de la Concha de Plata, també t'hem parlat moltíssim de Premis Gaudí. O sigui... com ho vas viure tu també, allò de la Concha de Plata? Perquè va ser el teu primer premi? Sí, va ser el primer de tots, però va ser el més heavy perquè hi havia moltíssima gent, però gent que coneixies i tu deies, però jo què faig aquí? Vale. Aviam, la penya més famosa que has conegut en uns premis com aquests, que són els de la Concha o els Gaudí. Qui és la persona més famosa que has conegut? Bueno, mira, més famosa no ho sé perquè no tinc en compte jo els seguidors. Ah, però... no parlem d'això, sinó en plan de deslumbrament, vale, sí. Saps? Doncs he vist a Paco León, a Penélope Cruz, a qui més? A Fernando Tejero, de la Casa Vecina. I ells et coneixen a tu, en plan, us saludeu com companys de... És que això és una locura, perquè... O sigui, és que em coneixen, o sigui, jo no m'apropo a ells per vergonya, però s'apropen ells a mi i jo flipant, dic, però... No sé. I et deuen com felicitar i tot, no? Sí, és sí. Que ha de ser. Uau, que guai. I que la persona fort. Més famosa, ja que parlem de tota aquesta gent que et coneix, realment, que ara mateix tens al mòbil, qui podria ser? Al mòbil? Sí. El número de la persona més coneguda a nivell actor, actriu. A veure, conegut ho dic perquè, bueno, ha estat participant en la sèrie d'Elite. Uau. Per exemple, tinc a Rubén Martínez, però perquè va ser el coach de la pel·lícula, uau. Que fa de pare de l'Ester Espósito. Uau, vale. Sí, sí. I... És que l'hem vist aquí, de fet, oi que sí? En el vídeo a mi m'ha semblat veure-lo, m'he equivocat. Sí, està de costat de Pilar. Sí, total. Sí, i ara no me recordo bé el seu nom, però a la nova temporada d'Elite hi ha una noia que és com així la més pijita, tal, i... La Carla Díaz. No. La més pijita, la Carla Díaz, o la Martina Zénere. No, crec que es diu Gemma. Gemma, és nova. És que no me'n recordo del seu nom. O Carmen. Carmen, quina élite, quina élite. De Gemma, Carmen... Ja, bueno, ja. M'ha encantat. Carmen Arrufat? Això. Vale, sí, perfecte. Sí. Que guai. Bueno, tia, acabes d'inserir-te en tot el món. No, si deixa't. Va ser molt heavy perquè em va dir... És que he vist la teva entrevista, Frida, i m'ha recordat quan jo era petita i vaig començar. I em vaig quedar flipant, dic, però què és això, no? Carmen Arrufat dient-li això, Paco León saludant-la, Penélope Cruz també saludant-la. Bueno, escolta'm, la teva vida és... Bueno, no sé. Una simulació, jo crec, Carla, la veritat, que guai. Doncs jo ara volia parlar més de tu a tu. Tu tens 14 anys, suposo que deus mirar com tothom, qualsevol persona de 14 anys, TikTok, YouTube i tal. Qui són els teus referents? O sigui, per exemple, a quin TikTok et segueixes, quins vídeos t'agrada mirar, quina música escoltes, per exemple... Home, jo a TikTok em centro més, bueno, amb la gent que fa gràcia, perquè em fa gràcia, oh, clar, i, sí. Bueno, això és un típic, però jo segueixo molt a gent que balla, com a Sergio Poveda, a la Sofia Surfers, sí. Sí, tot aquest sector de ballarins són els que segueixo, però perquè, òbviament, el que faig és ball, i a vegades com que tens poc temps per agafar doncs, una cançó, perquè també has de tenir Instagram actiu, doncs et centres en ells i, bueno, agafes idees, sí. I és com m'inspiren. I música? Què t'agrada? Què escolta la Carla Quilet? Jo escolto música urbana, okay. Però perquè és el meu... No sé... Clar, tio. És que em sento molt bé. Sí.
poderosa. Sí. Oi que sí? Sí. És que jo et veig ballar i dic, aquesta tia està empoderadíssima, tio. Et sents poderosa. A més, tens molta força quan balles. Sí. Està molt guai, això, Carla. Sí, sí. Què més li volies dir, perdona, en Berta, que t'he tallat? No, això, en plan, que quins referents tenia, perquè em crida l'atenció, que, clar, és el que dèiem abans, que un cop més és com, ets una noia normal. Sí, al sí, final, sí, sí. No et veig com... M'imagino que deus fer vida de persona de 14 anys normal, no? Sí. I també mires vídeos a YouTube i també fas... Clar, i em sorprenia això. I sobretot, què t'agradaria fer quan acabis l'ESO? Perquè no ho hem mencionat, però tu estàs fent ara mateix tercer d'ESO. Sí. Doncs és una idea que encara doncs, no tinc molt plantejada. El que passa és que combinar estudis i rodatges és molt heavy. Ja. Perquè no et pots ficar en un batxillerat si continuaràs amb aquesta carrera. Fuh. Llavors, és com un canvi de papers, no? Jo ara, l'últim trimestre de tercer de l'ESO, també el tindré complicat perquè ara tenim un altre projecte, però com l'institut s'ho està aprenent molt bé i m'ajuda moltíssim, és una gran ajuda. El que passa és que després de l'ESO, jo el que he pensat ara mateix, que pot canviar després, és que doncs, jo em centraré, si tinc algun treball, en fer-lo, i centrar-me només en allò, perquè si és estudis i feines... Et tornaràs boja. Boja. Normal. Llavors, després d'això, doncs, fer algun cicle, algun curs més curtet, que duri poc, però que també aprenguis... Però d'interpretació, clar, dius? Sí. Ok, vale. Llavors, tu ja tens molt clar, no?, que vols dedicar això. Sí. Que fort, imagina't que no t'haguessin agafat mai i que no haguessis sabut mai. Perquè abans, què pensaves... O sigui, què et volies dedicar abans de fer la peli? Mira, jo mai m'he proposat algun treball en si, però jo volia ser ballarina de cantants, okay, de reggaeton, uai, típic, ja perquè... Home, tots els meus professors ho són i em fan com... Enveja. Uau, sí. Sí, enveja sana, tio. Sí. Bueno, això estaria bastant guapo. Abans de passar el joc, et volíem fer res, unes preguntes super ràpides pop i et volíem preguntar si vols respondre sense saber quina pregunta és, una pregunta molt compromesa. T'atreveixes sí o no? A veure, sí. L'estàs posant... Oh! Diu la seva mare que sí. Tirem cap endavant, llavors comencem amb la compromesa. És una pregunta que li van fer a Clara Congvila, a la Clocovi, i és... Actualment, Carla Quílez, guanyes més que els teus pares? Sí. Oh! Fort aplaudiment per aquesta persona! Vaya crack! Dos de dos, ja, tio. Clacobi, amb 16 anys. Carla Quílez, amb 14 anys. Bueno, és que clar. Trepitjo molt fort aquesta generació, eh? Molt bé. I ara preguntes, Pop. Quina sèrie, rapidíssima, quina sèrie t'agradaria coprotagonitzar amb quina actriu o actor? Vale. A veure, m'encanta Elite. Sí? M'encanta Elite, m'encanta La Casa de Papel, però és que ara he vist La Ruta i és una locura. La Ruta. Amb l'Àlex Moner. Amb Àlex Moner. Vale, perfecte. I et queda algun somni per complir? Jo crec que amb aquest estic molt, molt feliç. Ai. Comencem per aquest i ja està. Seguim amb el joc, Carla, és el teu moment. Anem a fer un joc molt senzillet, bàsicament. Anem a posar-te unes situacions, ho farem molt ràpid, i ens has de dir què faries en les següents situacions, vale? Vale. La primera, et tornen un examen corregit i t'adones que una amiga i tu heu posat la mateixa resposta en una pregunta i que tu te l'han marcat com a incorrecta i a ella com a correcta. Tres situacions, què faries? 1. Vas a la profe amb l'examen de la teva amiga a la mà amb el risc que ella també li acabin donant com a incorrecta. 2. No dius res per si acabes fotent a la teva amiga. O 3. Punxes les rodes del cotxe de la profe i li ratlles el cotxe posant-li "aprèn a corregir". Mira, a veure, és que aquesta situació m'ha passat pel revés. Hosti! És a dir, que a mi m'han baixat la nota i tenia la mateixa resposta que un company. I això em va fotre moltíssim, perquè jo vaig voler anar a reclamar, perquè, home, és que després de tot això m'estic jugant la meva nota. Clar. I jo aniria a reclamar. Bueno, a reclamar, a dir-li, escolta, passa això. Corregeix bé, no? Clar que sí, aniria a reclamar, jo també aniria a reclamar. Molt ben fet, segona situació. La persona que pitjor et cau de la classe camina davant teu i veus com li cau un bitllet de 5 euros de la butxaca i no se n'adona. Què fas? Estem parlant de 5 euros, eh? 1. Som 5 euros. Que et faci molta ràbia no pots evitar agafar-lo i tornar-li. 2. Te'l quedes i que es foti. O 3. Agafes els 5 euros i compres una capseta de xinxetes que posaràs a la seva cadira la pròxima vegada que segui. No, mira, jo el que faria seria que si passa de llarg i no se n'adona, fiques el peu, lo típic. T'ajuts, agafes i te'n vas. Però si es queda allà a prop,
No. Carla, seguim sent catalanes. Jo li dic aparta. Sí. Seguim sent catalanes. La pela és la pela, eh? Xurri, la pela és sí, la pela. Sí. Va, i ja per últim, per final de curs, es proposa fer una obra de teatre on la protagonista és ballarina. Uh-huh. El professor que organitza tria tres possibles candidates per a protagonitzar la història i tu no ets una d'elles. Clar, com reacciones? 1. No dius res perquè no vull que ningú es molesti. 2. Dic que no em sembla just que es triïn tres persones així sense més i proposo que es faci un càsting. O 3. Vaig a buscar la Conxa de Plata i el Gaudí i els deixo al despatx del professor. La tercera. Ens encanta, una persona natural, una persona real, guanyadora d'una Conxa de Plata i d'un Premi Gaudí. Ella és la Carla Aquiles. Aquí l'hem tingut, esperem que us hagi agradat aquesta entrevista. Tu també, Carla. Sí? Sí, sí, ha estat molt guai. Que guai. Això és el Loft compartit de Catalunya. Ei, què passa, Lofties? Com esteu? Esperem que molt bé. Si voleu participar en algun dels programes de Loft, sabeu que podeu fer-ho a través d'Instagram, @lofticat, o enviant un àudio al nostre WhatsApp, 621-2445-05. I també podeu recuperar tots els programes a la web d'ICAT i a Spotify. Ens escoltem.